Aquest resultat el posem al servei del país i de la seva gent. Que aquest resultat el posem al servei del procés, el posem al servei del referèndum del 9 de novembre. Tenint en compte el resultat, tot segueix endavant, ni un pas enrere. Tenint en compte aquest resultat, tot va endavant. Les executives dels partits catalans es reuneixen avui per analitzar els resultats d'aquestes eleccions europees en què per primer cop des de la democràcia Esquerra Republicana ha guanyat uns comicis a Catalunya i ha superat Convergència i Unió. La Federació Nacionalista s'ha de conformar amb un segon lloc i queda a 2 punts percentuals dels republicans. Com hem sentit, però, totes dues formacions treuen pit perquè la suma dels seus vots i també els d'iniciativa arriben al 55,8% del total. Això significa que les formacions partidàries de la consulta del 9 de novembre arriben a la majoria absoluta. El PSC, de la seva banda, experimenta una nova sagnia electoral mentre que els populars catalans es veuen relegats al 5è lloc. A Espanya trontolla el bipartidisme i fins a 10 candidatures obtenen representació a Europa. Els dos grans partits, PP i PSOE, perden conjuntament 5 milions de vots en un càstig històric. A Europa, els populars de Juncker guanyen les eleccions amb 27 escons d'avantatge sobre els socialistes, però es produeix també un terratrèmol general, amb pujades de l'extrema dreta i dels partits euroescèptics. Recapitulem, però, sobre els resultats i comencem per Catalunya, en què la participació va créixer, recordem-ho, 10 punts i mig respecte a fa 5 anys, gràcies a l'impuls sobiranista. Una onada, la sobiranista, que capitalitza sobretot Esquerra Republicana, que es col·loca com a primera força, amb el 23% dels vots. La segueix de ben a prop CiU, que amb un petit retrocés frega el 22% dels sufragis. El PSC cau més de 21 punts percentuals i es converteix en la força que experimenta la davallada més gran. Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa puja i supera la barrera del 10%, mentre que els populars catalans perden més de 100.000 vots i se situen com a 5a força. Per darrere queden Ciutadans, amb una pujada de gairebé 6 punts, Podem, que irromp amb més d'un 4% dels vots, i també UPyD, que recull un 1% dels sufragis. Com dèiem, els partits favorables a la consulta, Esquerra, Convergència i Unió i Iniciativa, aconsegueixen sumar aquest 55,7% dels vots davant del 30,2% que reuneixen les formacions contràries a la convocatòria del 9 de novembre. Si es compatibilitzessin els vots de Podem, que també defensa el dret a decidir, el percentatge favorable a la consulta arriba al 60%. Aquesta era una lectura que se sabia que es faria de quin és el resultat dels partits de Catalunya en clau de política catalana i del procés sobiranista. Després de 78 anys, Esquerra Republicana ha tornat, com dèiem, a guanyar unes eleccions. Amb aquests crits, militants i simpatitzants celebraven la victòria. Els dirigents del partit, però, es mostraven molt més continguts i Junqueras reconeixia el pes de la responsabilitat per aquest resultat. La incògnita és ara com es reequilibraran les forces entre CiU, el govern, i Esquerra, que li dona suport des de fora del govern, i si els republicans fan un pas endavant per tenir més protagonisme en el procés sobiranista. En tot cas, el partit de Junqueras obté 2 eurodiputats, i seran Josep Maria Terricabras i Ernest Maragall, que va rebre la visita del seu germà, l'expresident de la Generalitat, a la seu d'Esquerra. És un moment de gran responsabilitat i voldria continuar, per tant, amb el mateix discurs, diríem, que hem mirat de mantenir durant tota la campanya, que no era un discurs d'eufòria, però que era un discurs de profunda alegria, i ara confirmada, oi? Sinó que era un discurs de reflexió. Convergència i Unió, de la seva banda, ha hagut d'assumir la derrota davant d'Esquerra, qui ha felicitat, però ha intentat positivitzar el resultat. El missatge de la Federació Nacionalista és que tot i el que anomenem sorpasso d'Esquerra, CiU ha augmentat electoralment, tenint en compte, diuen, el desgast que han patit com a partit de govern en plena crisi. Al marge del resultat puntual de la formació, tant el president Mas com el candidat Ramon Tremosa subratllen que les eleccions avalen i legitimen el procés sobiranista que continuarà endavant amb el mateix full de ruta. També celebrem el gran resultat de totes les forces polítiques que van signar amb el president de Catalunya, Artur Mas, el desembre passat, l'acord per la consulta pel novembre d'aquest any. Per tant, doncs, nosaltres, com a partit de govern, hem aguantat molt bé, molt millor que altres partits de govern a Europa. Pràcticament hem fet el mateix percentatge de vot, amb una participació molt més alta, per tant, tenim molt més vot absolut. I d'altra banda, en l'executiva d'aquest matí, el PSC, sens dubte, analitzarà el revés electoral que ha patit. El partit perd
un escó i aconsegueix un sol eurodiputat, Javi López, que serà l'únic que el representarà a Europa. I és que els socialistes catalans han perdut la meitat dels vots respecte a les passades europees i passen a ser la tercera força amb els pitjors resultats de la seva història. La derrota es respirava a la seu del PSC, que durant tota la tarda i la nit va estar desèrtica. Amb poc més del 14% dels vots a Catalunya, el líder de la formació, Pere Navarro, convidava un cop més a la reflexió interna, tot i que també llançava un missatge a Artur Mas. Per tant, evidentment no estem gens satisfets, prenem nota i evidentment hem de fer una reflexió de com arribar al conjunt de la ciutadania amb com explicar millor el nostre projecte polític per Catalunya. I finalment, jo vull recordar avui aquí que aquestes són les segones eleccions plebiscitàries que Artur Mas perd d'una manera contundent. Una victòria de les esquerres. Així ha descrit Iniciativa per Catalunya els resultats d'ahir, que li han permès convertir-se en la quarta força política a Catalunya, superant els populars. Els ecosocialistes diuen que és una mostra més que la ciutadania reclama aire fresc a les institucions i exigeixen un nou compromís polític. Canviar les condicions materials de la vida de la gent. Però atenció, aquesta responsabilitat la volem compartir també amb aquells que reclamen de tradició d'esquerres i que han guanyat en aquestes eleccions. Iniciativa Verds i Esquerra Unida té la responsabilitat de sumar i Esquerra Republicana té la responsabilitat d'ajudar-nos a Iniciativa i Esquerra Unida a construir una alternativa. Per sota dels ecosocialistes ha quedat el PP, que passa a Catalunya de ser la tercera força a ser la cinquena. Els populars han perdut 110.000 votants respecte al 2009 i aconsegueixen el 9,8% dels vots emesos. S'han vist cares llargues a la seva seu, però poca autocrítica. Alicia Sánchez Camacho ha demanat a Mas que dimiteixi o recondueixi el rumb sobiranista. Estan fent perdre la centralitat política a Catalunya, que està marcada totalment pel procés independentista, que a més està beneficiant els que de veritat aposten de manera radicalitzada per la independència. Obrim el focus ja sobre tot el mapa espanyol. A Espanya les eleccions europees han sigut un cop al bipartidisme. Els dos grans partits han perdut 5 milions de vots. El PP ha guanyat les eleccions amb 16 escons, 8 menys dels que tenia. El PSOE es manté com a segon, però amb un daltabaix que l'ha fet passar de 23 diputats a 14. Esquerra Unida i Iniciativa per Catalunya Verds aconsegueix 6 escons. I romp amb força la nova formació Podem, amb 5 diputats. UPyD suma 3 escons a l'únic que tenia i la Coalició per Europa n'obté 3. Esquerra, que participa per primera vegada en unes europees sense formar part d'una coalició estatal, tindrà 2 escons. Ciutadans aconsegueix per primera vegada 2 representants i, finalment, els Pobles Decideixen i Primavera Europea tindran un eurodiputat cadascun. Sobre el mapa d'Espanya, el PP ha guanyat a la majoria de comunitats autònomes del centre i el nord de l'Estat, en concret a 12, entre les quals hi ha Madrid, el País Valencià, les Balears i Galícia. El PSOE s'ha imposat a Andalusia, Extremadura i Astúries, i Esquerra ha guanyat a Catalunya i Coalició per Europa, la coalició, recordem, on hi ha PNB i CiU, s'ha imposat al País Basc. Doncs aquest és el mapa, és el moment de l'anàlisi. Anem cap a Madrid. Josep Capella, dèiem que el bipartidisme s'ha enfonsat a Espanya. Per tant, aquest és un dels titulars de la ressaca de les eleccions. Sí, és així, perquè les eleccions europees han fet saltar pels aires el tradicional repartiment del poder dels vots a l'estat espanyol, fent aquest ensorrament d'aquest bipartidisme que baixa a menys del 50% la suma del Partit Popular i el Partit Socialista. Rajoy, d'alguna manera, salva els mobles, tot i perdre 8 escons, però li queda el dubte si tindrà la suficient força per acabar la legislatura podent tirar endavant alguna de les reformes polèmiques que té pendents, com per exemple la llei de l'avortament. Fracàs també el Partit Socialista amb els pitjors resultats de la seva història. Segurament tothom dona ja per tancada l'època d'Alfredo Pérez Rubalcaba al capdavant del partit. Avui hi ha executiva aquest matí i s'esperen decisions en aquesta executiva, perquè recordem que el PSOE ha de començar les eleccions primàries. Tot i aquesta victòria, diu el PP, que són els únics partits a Alemanya i a Espanya que els partits del govern han guanyat, no hi va haver celebració a Gènova perquè pràcticament no hi havia ningú i Arias Cañete celebrava la victòria i des del PSOE, sí, Elena Valenciano, la candidata, tota sola feia una reflexió sobre el per què s'havien arribat a aquests resultats.
Nosotros nos propusimos cuando empezamos la campaña ganar estas elecciones, lo dijimos desde el principio que las íbamos a ganar y hemos cumplido con el objetivo que nos trazamos desde que iniciamos la campaña. Y por lo tanto, gran satisfacción y muchas ganas de empezar a trabajar en el futuro Parlamento Europeo. No estamos satisfechos, que nos parece un resultado duro, difícil para el Partido Socialista. Hay una situación política muy complicada en España, no solo en España, también en el resto de Europa, y es muy importante que los partidos democráticos europeos hagamos una profunda reflexión. Josep, d'aquest daltabaix dels dos partits majoritaris se n'han beneficiat, òbviament, altres formacions que es presentaven a aquestes eleccions. Comencem per l'anàlisi d'Esquerra Unida i d'UPyD. Sí, són els que eren denominats els partits mitjans, els destinats a trencar aquest bipartidisme, però que, en certa manera, també, en alguna proporció, han vist que no treien els resultats que pensaven treure. Per exemple, d'Esquerra Unida, que aconsegueix aquests 6 escons, en tenia 2, augmenta 4, però en algunes circumscripcions, per exemple, la Comunitat de Madrid, ha quedat com a quarta força política. Hi havia alegria a la seu d'Esquerra Unida, però també reflexió sobre què cal fer a partir d'ara. De tota manera, els consideren uns bons resultats. I Rosa Díez també considera que ha duplicat un 50% els vots que va tenir a les eleccions generals, puja 2 punts i se sent forta, diu, per plantar cara al Congrés dels Diputats amb els temes cabdals. La izquierda plural sube, el bipartidismo baja, los objetivos se empiezan a cumplir. Hoy podíamos sintetizar también con una frase el estado de ánimo y de opinión que tenemos y que esperemos que sea también el estado de ánimo y de opinión de muchos ciudadanos de nuestro país, de muchos trabajadores y trabajadoras, de los pobres de nuestro país también. Y podíamos decir en ese sentido que hoy llega un poco más de alegría a la casa de los pobres. En esta noche victoriosa para las ideas de progreso, para las ideas de limpieza democrática, para las ideas de la regeneración democrática, para las ideas de la defensa de una Europa social, política y unida, y para la defensa de una España también unida, de una España fuerte y de una España unida. I finalment, Josep, dues sorpreses respecte al repartiment habitual de partits, i les sorpreses tenen noms propis, Podemos, Podem i Ciutadans. Sí, la gran revelació d'aquestes eleccions europees són aquests 5 eurodiputats que aconsegueix la formació Podemos, que lidera el mediàtic Pablo Iglesias i que ja ha anunciat que es presentarà a les eleccions generals pròximes. Recordem que és la primera vegada que es presenta, no té cap mena de representació institucional en cap institució, en cap Parlament autonòmic, i per tant és la primera força d'aquesta aconseguir escons al Parlament Europeu, i també ja ha anunciat un increment de 0 a 2 diputats a Ciutadans, que d'aquesta manera fa el salt a la política espanyola, tot i alguna petita davallada a Catalunya. Ciutadans també és, amb 2 escons, la força que sorprèn o que accedeix a aquest nou Europarlament amb aquestes dues formacions, diguem-ne, que són més reveladores. Es verdad que los partidos de la casta han recibido probablemente el más serio correctivo de su historia en las urnas, pero tengo que decir que por ahora no hemos podido cumplir nuestros objetivos de superarles en las urnas. Mañana seguirá habiendo desahucios, mañana seguirá habiendo 6 millones de parados. Y lo dije hace 3 días y lo vuelvo a repetir, Podemos no nació para ocupar un papel testimonial. Yo no sé si Ciudadanos es el ganador moral de estas elecciones, eso lo juzgarán los ciudadanos, desde luego. Parte de esa victoria es nuestra, sin duda, pero también les digo una cosa, solo hay una derrota en estas elecciones que se llama bipartidismo, que se llama PP y PSOE, que han sacado menos del 50% de los escaños. Avui és un dia de reflexió. Comença el Partit Socialista a 11:15 amb la seva executiva. Caldrà veure quina és la decisió que adopta Alfredo Pérez Rubalcaba. A la tarda ho faran els populars. També Ciutadans es reuneix avui mateix aquí a la capital aquest matí per analitzar els seus resultats i les pròximes passes a fer. I Mariano Rajoy se'n va demà a Brussel·les per sopar amb els seus col·legues europeus i analitzar, diuen, encara que sigui amb menys diputats, treure pit perquè ha guanyat aquestes eleccions.
Gràcies, Josep. Efectivament, el dia de reflexió és segurament a partir d'avui que no pas el dissabte. Si cal, tornarem a Madrid per recollir les reaccions d'aquests partits ja en el dia d'avui. El que fem és recordar als espectadors quina és la pregunta que estem plantejant a Matins. Volem saber què us ha semblat aquestes eleccions europees, què us ha cridat més l'atenció dels seus resultats. 902 010 633, Facebook i Twitter del programa. Al llarg de tot el matí també serà, òbviament, tema d'anàlisi a la taula de tertúlia. De Madrid anirem cap a Brussel·les, perquè també hem d'analitzar com queda el mapa electoral a l'Europarlament, un mapa d'entrada més fragmentat. El Partit Popular Europeu, amb 212 escons, ha guanyat les eleccions a l'Eurocambra, tot i perdre 62 diputats. Els socialdemòcrates continuen com a segona força amb 186 escons. També perden vots, igual que els liberals, que baixen a 70 diputats. Els verds, que es queden amb 55 escons, i els conservadors reformistes, que només tindrien 44 parlamentaris aquesta legislatura. En canvi, l'Esquerra Unida, empesa per la victòria a Grècia, en suma 8 i arriba als 43 escons. I l'Europa de les Llibertats, radicalment contrària a la Unió Europea, puja fins als 36. Finalment, hi ha 105 diputats no adscrits a cap grup o a formacions polítiques noves al Parlament Europeu. Per tant, aquest és el Parlament que realment canvia. Malgrat les lectures internes que fem a Catalunya i a Espanya, aquestes són unes eleccions que no mouen el mapa, en canvi sí que el mouen al Parlament Europeu. Per tant, Brussel·les, sens dubte, és una de les estacions on avui hem de fer l'aturada. Francesc Serra, bon dia. Quin escenari s'obre a partir d'ara? Doncs d'entrada ens trobem amb un Parlament Europeu més fragmentat, amb un ventall ideològic més ampli, però també és cert que els partits que fins ara tenien la majoria continuen estant més o menys al mateix lloc. El Partit Popular Europeu guanya les eleccions, tot i que és cert que perd més de 50 escons. Darrere vindrien els socialistes, que el cert és que els últims sondejos els donaven una posició millor, més a prop del Partit Popular Europeu. Finalment estarien al voltant dels 186 escons, a 20 dels populars, més lluny del que inicialment estava previst. I després liberals i verds també mantindrien la seva posició, aguantarien el cop, de manera que, com dèiem, el mapa queda més o menys com estava, tot i que el cert és que la notícia seria l'increment dels euroscèptics. Alguns comencen a fer càlculs i diuen que haurien doblat la seva representació, i segurament el que més va xocar ahir a la nit electoral al Parlament Europeu va ser no la victòria, sinó l'abast de la victòria de l'extrema dreta a França i també a Dinamarca. Ara el Partit Popular i el seu candidat a presidir la Comissió Europea, Jean-Claude Juncker, seran els encarregats d'intentar construir una majoria prou potent com perquè els líders europeus nomenin Jean-Claude Juncker per presidir la Comissió Europea. No ho tindrà fàcil perquè els números no surten, no hi ha una combinació senzilla. Sembla que tot fa la flaire d'anar cap a una gran coalició, tot i que els socialistes, ahir Martin Schulz ja va dir que de moment si han de pactar una gran coalició s'haurà de fer pactant i consensuant un programa conjunt. Ahir el que tots els candidats que van passar per l'escenari de l'hemicicle del Parlament Europeu sí que van insistir és que l'extrema dreta ha aconseguit millors resultats, està clar, presència a més països, però que en cap cas podem dir que ha guanyat les eleccions. Les eleccions encara les ha guanyat i té majoria relativa, però té una majoria al Parlament Europeu aquells partits més favorables a la idea de la Unió Europea. L'extrême droite, contrairement à ce qu'on commence à dire dans certains médias, n'a pas gagné les élections. Dans tous les pays, les forces pro-européennes, si vous mettez ensemble les résultats des uns et des autres, des socialistes, des libéraux, des verts, des démocrates chrétiens, ont clairement remporté ces élections. La majorité demain au Parlement européen sera clairement pro-européenne. On the basis of a program, we have to build a majority, and at the end, then we will see who, with the program, can get a majority in the European Parliament. Therefore, it's much too early to say who will be the supporter of who. Pro-European parties here in the European Parliament have to take very serious what is behind the vote. Behind the vote is a lot of disappointment, partially a lot of complete loss of trust that we as Europeans care about these people and their faith and the future of their children.
Si ens fixem en el sud d'Europa, veurem com els partits d'esquerra han funcionat, sobretot a països que han passat per un rescat, com ara Portugal o Grècia, i aquells que també els ha tocat la crisi, com a Itàlia. A Itàlia, aquestes eleccions es concebien com un test per provar la legitimitat democràtica del nou govern de Matteo Renzi, i el test l'ha superat amb molt èxit, amb un 40% dels vots. Ara com ara el Partit Democràtic Italià és el partit socialista d'Europa més potent, que porta més eurodiputats. Darrere, a molta distància, vindria el Partit Populista de Beppe Grillo i en tercera posició el Partit de Berlusconi. La Lega Nord entraria també amb certa força, o es mantindria amb certa força al Parlament Europeu amb 5 eurodiputats. A Grècia, Syriza ha aconseguit una victòria, un vot de càstig també per l'actual govern, tot i que és cert que tant Nova Democràcia com el PASOK, els dos membres de la coalició, aguanten en certa manera el cop i podem dir que el vot de càstig no ha anat tan lluny com alguns imaginaven. A Portugal, el govern de centre-dreta ha venut la història d'èxit de que Portugal ha sortit del rescat financer, que ja estan en el camí de la recuperació, però els portuguesos ahir van votar al Partit Socialista. Com dèiem, euroscèptics, extrema dreta, l'extrema dreta millora i puja, com dèiem, França, Dinamarca, Àustria, Hongria, Suècia, i va a la baixa lleugerament, per exemple, a Finlàndia o Holanda. Alguns càlculs que es fan aquí, perquè com que molts dels eurodiputats no estan inscrits, no han deixat clar cap on aniran, és molt difícil ara com ara definir quin serà la composició final del Parlament Europeu. Alguns parlaven d'aquesta mena de formatget, d'aquest formatget que forma els escons del Parlament Europeu. Veurem com s'acabarà de repartir. Els càlculs són que els euroscèptics estarien al voltant d'uns 140-130 eurodiputats. Això seria al voltant d'un 18% del total, tot i que no són un grup ni molt menys homogeni. Aquí la meitat més o menys la podríem col·locar amb el ventall ideològic de la dreta i l'altra meitat a l'esquerra. Per tant, és molt difícil que formin un front comú i que, per tant, al Parlament Europeu puguin arribar a bloquejar la feina diària, la feina, legislativa del Parlament Europeu. Gràcies, Francesc, per aquesta informació. Si cal, tornarem a Brussel·les perquè el calendari ara cau com fitxes de dòmino de tot el que ha de passar en els pròxims dies, setmanes i mesos. De Brussel·les anem cap a París perquè a França els resultats de les europees es viuen també com una sacsejada. La forta pujada de l'extrema dreta i dels euròfobs s'ha traduït en la victòria del Front Nacional de Marine Le Pen. Per tant, saludem aquí, veiem ja a París el corresponsal de TV3, el Joan Carles Peris, perquè després d'aquesta patacada a les recents eleccions municipals, Joan Carles, els socialistes al govern s'han tornat a convertir o s'han convertit en tercera força política. Per tant, pendents de les reaccions. Algunes ja les hem vist d'ahir mateix. Doncs sí, bon dia. Efectivament, aquí a França ens trobem amb una patacada política, com deies, amb un autèntic terrabastall, un terratrèmol, ho qualificava ahir el primer ministre Manuel Valls. Aquest és el titular que trobem més avui a tots els mitjans, aquesta expressió, sisme, terratrèmol. En fi, quina és la sortida? Avui ja ho marcava des d'última hora Marine Le Pen, el que ella creu que s'ha de fer a partir d'ara. Dissoldre l'Assemblea Nacional i convocar eleccions. D'alguna manera el que vol és que es correspongui la realitat política del país en aquest moment amb el que és el Parlament. Cal tenir en compte que actualment el Front Nacional només té 2 diputats a l'Assemblea Nacional. Per tant, vol esmenar aquesta situació. François Hollande reuneix aquest matí, a aquesta hora, un gabinet de crisi amb el primer ministre, també amb altres membres del govern, amb membres també del Partit Socialista, per analitzar la situació, per veure quina ha de ser la sortida. Veurem si opta o no per aquesta sortida electoral. Cal tenir en compte que els socialistes al poder han quedat, com deies, com a tercera força política i no arriben al 14% dels sufragis. El mapa de França, de fet, s'ha generalitzat com mai. El color blau marí del Front Nacional només resisteix mínimament l'Île-de-France, la regió de París, on guanya encara el centre-dreta de l'OMP, però l'OMP també no es troba en una situació bona després d'aquestes eleccions, perquè ha quedat a 5 punts gairebé del Front Nacional. De fet, es considera que és la crisi més greu del centre-dreta d'aquest partit des que es va crear el 2002. I demà hi ha una reunió de la direcció que es preveu que prengui decisions també en profunditat respecte, per exemple, a quin és el projecte, quina és la direcció que haurà de prendre a partir d'ara. El Front Nacional, per tant, amb el seu discurs antieuropeu, amb el seu discurs de recuperació de la sobirania, ha aconseguit multiplicar per 8 la seva representació a l'Europarlament, tot un seisme, com deia Manuel Valls,
tot una exigència de reacció, com deia Marine Le Pen. Escoltem-los tots dos. Notre peuple exige une seule politique. La politique des Français, pour les Français, avec les Français. Ils ne veulent plus être dirigés du dehors, se soumettre à des lois qu'ils n'ont pas votées ni obéir à des commissaires qui ne se sont pas soumis à la légitimité du suffrage universel. Vivons est un moment grave, très grave, pour la France et pour l'Europe. Ce soir, par l'abstention toujours massive, par la percée de l'extrême droite, placée nettement en tête, par le score médiocre des partis de gouvernement, et tout particulièrement de la majorité et de la gauche, vous avez exprimé un profond scepticisme. Joan Carles, quines són les claus per interpretar amb encert aquest augment de l'eurofòbia a França? Com hem arribat fins aquí? Doncs bé, primer hi ha una clara pèrdua de confiança en els partits centrals tradicionals i pèrdua de confiança en el projecte de construcció europea tal com s'està fent en aquest moment. En un context de crisi, ni uns ni altres estan donant resposta a les preocupacions dels francesos i, a més, es considera que per part del govern socialista, no s'han complert les promeses, els compromisos que va adquirir François Hollande. Cal mirar qui ha votat al Front Nacional. Un 37% dels aturats es considera que ha votat a l'extrema dreta. A més, una franja sociològica molt centrada en obrers, en treballadors, una franja d'edat entre 35 i 49 anys, majoritàriament homes. Per tant, hi ha una clau econòmica clara en aquesta votació. Hi ha també un altre factor, i és que Europa no tenia defensor en aquestes eleccions. No hi havia cap partit que fes un discurs clarament proeuropeista. L'únic discurs clarament proeuropeista que hem sentit era d'un candidat que no es presentava, Daniel Cohn-Bendit, un europarlamentari que ha deixat el seu escó. I, finalment, també cal llegir la clau de l'abstenció, una abstenció molt alta que ha arribat al 54% i que toca, sobretot, l'electorat d'esquerres i, principalment, el del Partit Socialista. Gràcies, Joan Carles. Sens dubte els de França seran uns resultats a seguir analitzant. Anem de França cap al Regne Unit, on, com a França, el partit del govern ha baixat fins al tercer lloc a les eleccions. I aquí les guanyades han estat els antieuropeus del UKIP. Els grans castigats han estat els partits al govern, els conservadors de David Cameron i, sobretot, els liberals de Nick Clegg. Parlem amb el Carles Costa des de Londres. Bon dia, Carles. De fet, és la primera vegada en 100 anys que el Regne Unit no guanya les eleccions cap dels dos partits principals. Exacte, i els guanyadors han estat aquest partit, l'UKIP, que és una formació pràcticament antitot. Anti-Europa, anti-immigració, anti-altres partits polítics del país i, sobretot, especialistes a pescar en aigües remogudes. Doncs bé, amb aquest missatge i a l'espera de resultats definitius, que encara no els tenim, però l'escrutini ja està molt avançat, l'UKIP hauria aconseguit la victòria en aquestes eleccions europees al Regne Unit amb un resultat contundent, amb el 27,5% dels vots. I això hauria fet mal a totes les altres formacions polítiques. Primer, els conservadors, que no revaliden la victòria del 2009 i que cauen fins a la tercera posició. Després, els laboristes, que queden segons, però que volien guanyar i, per tant, també rebran crítiques. I tercer, derrota majúscula pels socis de govern de David Cameron, pels liberaldemòcrates, que ara mateix només tindrien un dels 11 eurodiputats que van aconseguir el 2009. I, a més, és l'únic partit aquí al Regne Unit que ha tingut un discurs molt pro-Europa. Per tant, victòria contundent dels euroscèptics, de l'UKIP, i el seu líder, el populista Nigel Farage, ja l'ha valorada així. The People's Army of UKIP have spoken tonight and delivered just about the most extraordinary result that has been seen in British politics for 100 years, and I'm proud to have led them to that. And in a way, it's surprising it didn't happen before, because we've had three parties in British politics that have led us into a common market, that has developed into a political union, who've twisted and turned with a variety of promises to give us a referendum that they've never actually kept. Doncs aquesta victòria de l'UKIP a les eleccions europees de moment no es repetiria a les eleccions generals de l'any que ve al Regne Unit, perquè en aquestes eleccions generals els sondejos situen a l'UKIP en tercera posició i encara molta distància dels laboristes, que guanyarien, i dels conservadors, que quedarien segons. Però el que serà interessant ara és veure com aquesta formació, com l'UKIP,
que és una formació que encara no té cap diputat aquí al Parlament britànic i que tampoc no té control sobre cap ajuntament del Regne Unit, doncs com aquesta formació marca, i de fet ja ho està fent, l'agenda política dels altres 3 partits. I per tant tot apunta que els seus temes preferits, com per exemple la campanya perquè el Regne Unit surti de la Unió Europea o fer aquest referèndum perquè els britànics puguin decidir si es mantenen o no dins de la Unió Europea, doncs tot això apunta que estarà molt present en la llarga campanya que queda fins a les eleccions generals de l'any que ve aquí al Regne Unit. Segur, Carles, que afecta aquest cicle electoral. Per cert, que Escòcia s'ha seguit amb molta atenció també els resultats de tot el Regne Unit. Quin resultat ha obtingut justament l'UKIP a Escòcia i com això pot afectar el procés sobiranista liderat per Alex Salmond? Doncs al moment a l'espera també de resultats definitius que no els tenim, doncs el que sabem és que el Partit Nacionalista d'Escòcia, d'Alex Salmond, l'impulsor del procés d'independència d'Escòcia, de moment guanya aquests comicis europeus i ho fa d'una manera bastant còmoda, amb el 28,9% dels vots, per tant no rep un vot de càstig tot i ser partit del govern des de fa 7 anys, però és interessant, com apuntaves, Lídia, sembla que l'UKIP aconseguirà el seu primer eurodiputat a Escòcia, i això és interessant perquè voldria dir que el fenomen s'estén, que ja no és un fenomen només arrelat a l'Anglaterra profunda com es pensava fins ara. Moltes gràcies a Carles des de Londres. També estem pendents d'unes eleccions crucials, també per a Europa. Algú diu que fins i tot més importants que les pròpies de la Unió Europea, i són les que s'han celebrat a Ucraïna, on hi ha una crisi oberta. S'esperen resultats oficials també complets, però el milionari Petro Poroshenko, prooccidental, s'ha autoproclamat vencedor. A Kíev parlem amb el Lluís Caelles. Lluís, ja han començat a sortir els primers resultats parcials. Es confirmarien, doncs, les enquestes que donen com a guanyador a Poroshenko en aquesta primera volta? Hola, bon dia des de Kíev. Doncs sí, es confirmarien fil per randa les enquestes a peu d'urna que han estat vives durant tota la nit i que han servit per fer els anàlisis que hem anat fent fins ara. Per tant, amb el 26% del vot escrutat, Petro Poroshenko, l'oligarca proeuropeu, finançador i impulsor de Maidan, obtindria un 54,6% dels vots. Al seu darrere hi ha moltíssima distància Yulia Tymoshenko, la carismàtica almenys fins ara, primera ministra del país, que es quedaria amb un 13,7%. I en tercer lloc, Oleg Lyashko, del partit radical furibund antirus, amb un 8,46%. Es confirma, doncs, que Ucraïna el que ha fet és donar al seu candidat la investidura en primera volta. Li han donat més del 50% dels vots a Petro Poroshenko, que de fet ja fa dies que actua en clau presidencial. Ahir el van veure votant i la litúrgia que van desplegar ell i el seu equip al col·legi electoral era ja tot el cerimonial d'un president. Petro Poroshenko és un home pragmàtic, és un home també diplomàtic, ha estat ministre d'Afers Exteriors i ahir, pocs minuts després de tancar-se les urnes, els col·legis electorals, ja va indicar quines serien les seues grans línies d'actuació. La primera, òbviament, intentar aturar el problema de l'est, les dues regions que s'han declarat independents, Donetsk i Luhansk, i va anunciar un viatge immediat a la regió del Donbass, una conca minera que s'assenta sobre part d'aquestes dues províncies. I, molt important, va dir que volia parlar amb Vladimir Putin. Des del seu punt de vista diplomàtic, va quedar clar que la relació amb Rússia i el diàleg amb Rússia és inexcusable i la condició indispensable per resoldre els problemes que hi ha a l'est d'Ucraïna. I think that the earlier we meet, the earlier we create the agenda, the better would be for the people of Russia, because Russian people now pay a huge price for the Crimean aventure, the same as Ukrainian one. And I think that Russia is our neighbor. And without Russia, it would be much less effective or almost impossible to speak about the security in the whole region, or maybe about the global security. Cara i un nom al qual ens haurem d'acostumar. Segurament, Lluís, al marge dels passos que es prenguin, amb el que hi ha sobre la taula, quin és el futur que es pot esperar per a aquestes regions de l'est d'Ucraïna, on aquests últims dies hem vist tantíssima tensió i que no tenen clar que vulguin, òbviament, continuar lligades a Ucraïna? Doncs el que passi a l'est del país dependrà en bona mesura de la legitimitat que Poroshenko aconsegueixi, de com aquesta legitimitat li arribi al president i sigui capaç de traslladar-la més enllà. El que és cert és que les dues regions van dir que boicotejarien les eleccions i parcialment ho van aconseguir. Segons dades del mateix govern, a Luhansk i a Donetsk es van aconseguir obrir només un 20% de les meses electorals que hi havia en aquestes dues províncies. I perquè ens fem una idea de com el procés
procés va quedar aturat, de com el procés electoral no va arribar on havia d'arribar, Donetsk, una ciutat que té més d'1 milió d'habitants, no va obrir ni una sola taula electoral. A més, a Luhansk hi va haver un mort en enfrontaments. Per tant, dependrà molt d'aquest forat de legitimitat que ara existeix allà, que es trasllada en violència, que es trasllada amb combats, a vegades gairebé de guerra oberta, de com aquest forat de legitimitat es aconsegueixi cobrir. Fins ara, Petro Poroshenko ha indicat que viatjarà cap allà, que parlarà amb Putin, i el paper de Rússia serà determinant. Moscou pot decidir mantenir una mena de situació d'inestabilitat de baixa intensitat a la zona, o bé negociar amb Petro Poroshenko, a qui li haurà de reconèixer la legitimitat, negociar amb Petro Poroshenko i decidir si les dues regions poden assolir un àmbit més alt d'autonomia i mantenir-se sota l'autoritat d'Ucraïna, sota l'autoritat de Kíev. Això veurem en les properes setmanes cap a on comença a evolucionar. Gràcies, Lluís. Sens dubte, Kíev, Ucraïna, formarà part d'aquest focus en aquestes pròximes setmanes, efectivament. Tanquem el cercle i tornem a Brussel·les, on tornem a parlar amb el Francesc Serra. Dèiem que demà mateix, de fet, ja hi ha una reunió de líders europeus. El Josep Capella ens explicava que Mariano Rajoy marxarà ja cap a Brussel·les. I ara suposem, Francesc, que ve tota una agenda, tot un calendari que ha de culminar amb la constitució del nou Parlament Europeu. Ens pots omplir una mica aquesta agenda, fer-nos una mica el full de ruta des d'avui i fins que tinguem nou Parlament? De fet, és una agenda que acaba al novembre amb la constitució del nou Col·legi de Comissaris Europeus, però comencem demà. Demà tot es comença a moure, al matí, a primera hora, la mesa del Parlament, que en realitat no està ni constituïda, però demà es reuneix per començar a marcar l'agenda, perquè demà hi ha cimera europea per parlar dels resultats electorals. De fet, a la tarda, com sempre que hi ha cimera, hi haurà reunió del Partit Popular Europeu, i ahir fons del partit ens explicaven que aquí ja es començarà a analitzar els resultats i veure si Jean-Claude Juncker té prou força com per ser nomenat president de la Comissió Europea. Al vespre, aquesta cimera, convocada expressament per parlar dels resultats electorals, les fonts europees comunitàries el que diuen és que no es pot esperar cap nom, una fumata blanca amb un nom ja definitiu, que això s'ha de començar a negociar i que no serà fins a finals de juny, en la cimera habitual d'estiu dels líders europeus, quan es plantejaran noms, perquè no estem parlant només del president de la Comissió Europea, aquí també entra el relleu al capdavant del Consell Europeu, és a dir, del Consell que reuneix els estats, els membres de la Unió Europea. Herman Van Rompuy deixa el càrrec, i també s'ha de decidir el responsable de la diplomàcia europea, perquè Catherine Ashton també abandona el càrrec. Comença un nou cicle. El que tots els partits ahir van insistir és que no pensen votar un candidat a presidir la Comissió Europea que no sigui un dels que s'han presentat a aquestes eleccions. Veurem si aquesta amenaça, per dir-ho així, va de debò o és només un farol. El Parlament Europeu es constituirà a principis de juliol, l'1 i 2 de juliol a Estrasburg, i 2 setmanes després, el 15 i el 16, és quan hauran de votar, en teoria, el candidat a presidir la Comissió Europea que hagi proposat als estats, tenint en compte, tal com diu el Tractat de Lisboa, els resultats de les eleccions. Gràcies, Francesc, per aquest repàs del que serà aquesta legislatura després de la legislatura de la crisi, és a dir, que feinada per tothom. Els espectadors avui els convidem a participar amb la pregunta del dia. Què us ha cridat més l'atenció dels resultats d'aquestes eleccions europees? Pregunta oberta perquè tothom en destaqui el que més li hagi cridat l'atenció, sense tancar un tema. Ens interessen totes les opinions. Òbviament són unes eleccions de les quals es poden fer moltes lectures i molt diverses. 902 010 633, també Facebook i Twitter del programa, o a través de la pàgina web tv3.cat/elsmatins. Per cert, deixi'ns que parlem un moment de nosaltres, perquè el programa especial sobre els resultats electorals i tot el que a la nit de les eleccions europees va donar de si va ser líder d'audiència a Catalunya. L'espai que TV3 va emetre a partir de 9:15 de la nit va ser líder amb un 23,2% sumada a l'audiència de TV3 i del canal 3 24. La mitjana d'audiència va ser de més de 680.000 persones.